Fem tot seguit. Si per a les taques profundes fas servir un potent detergent a seques, la teva roba pot quedar aspre. Ai! Només Dash 3, a més de netejar en profunditat, té partícules suavitzants. Així actua un detergent a seques, només neteja. Així neteja Dash 3. Les seves partícules suavitzants desemboliquen la fibra, per netejar en profunditat i perquè la roba no quedi aspre, enterca. Tria, net a seques, net amb Dash 3. Net a seques, net amb Dash 3. Tria, net a seques, net amb Dash 3. Neteja profunda que es veu i se sent. Kelly's, Kelly's, obrir, omplir, menjar. Kelly's de Mallorca, acompanya-les amb el que et vingui de gust. Kelly's, Kelly's, obrir, omplir, menjar. Assaboriu-les a totes hores, sols i amb companyia. Kelly's, Kelly's, obrir, omplir, menjar. Així són les Kelly's de sempre, les úniques, les de Mallorca. Kelly's, Kelly's, obrir, omplir, menjar. L'electricitat és l'única energia capaç de donar tot el que la seva llar necessita. I no és més cara. Tot Fexa, qualitat de vida, prement un botó. Es nota, es nota. Pollastre o escalopes. Es nota que és fin d'ús. O el nou pollastre Villaroi. Es nota, es nota. Amb deliciosa beixamel. Es nota que és Findus. Hi ha moltes persones al món que pateixen el drama de l'exili. Han estat privades de llibertat, de justícia, d'humanitat. I els ha calgut deixar les llars, les famílies i els amics. Però encara hi ha gent disposada a oferir-los una altra pàtria i una altra família. I, abans de tot, la llibertat, la justícia i la humanitat que han perdut. Barcelona és bona. Creu Roja de Barcelona. Fes-te'n soci. Per conèixer i per comprendre la nostra història, ens calia una obra feta amb criteris d'avui, amb rigor, que ens aclareixi el què i el per què. La història de Catalunya, dirigida per Pierre Vilar, és el que cal saber i com cal saber-ho. Història de Catalunya, d'edicions 62. Per conèixer, per comprendre. Ja és a la venda el segon volum.
La carn tendra, les verdures fresques, el millor blat. Així fem els raviolis i tortellinis al pavo, amb bona carn i pasta fresca. Per això no els deixem assecar. Per això els envasem i els servim frescos, perquè tinguin tot el sabor i l'aroma de les coses acabades de fer. Raviolis i tortellinis al pavo. I quedi de primera. En bones mans, Bodega Roqueta, de generació en generació, ha fet possible, de la vinya al celler i del celler a la taula, un vi fruitós, lleuger, per a cada dia. Santa Espina, en envàs de vidre, com ha de ser. Santa Espina, en bones mans. Mango cae bien. Entri a Caixa de Catalunya si vol un préstec per a l'habitatge ràpid, ràpid. Necessito comprar un pis de seguida. Ara mateix, un préstec habitatge. Per a comprar un pis, construir una casa o fer obres de millora, la Caixa de Catalunya li dona el préstec habitatge ràpid, ràpid. Però, sobretot, més que la rapidesa, és la nostra vocació de servei allò que pot ajudar-lo. El pis ja és vostre. Només amb aquest interès? I fins a 20 anys per tornar-lo. A Caixa de Catalunya, el préstec habitatge es dona ràpid, ràpid i es torna a poc 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Al cap i a la fi, a qui no li agrada esmorzar amb una cosa tan deliciosa i natural com les confitures Ero. Ero, un clàssic en alimentació. Salta a la cancha Estrellas del Básquet, con las mejores fotografías a todo color. Todos los gigantes del periodismo en el banquillo de Estrellas del Básquet, con artículos exclusivos de Fernando Martín, Superepi y Petrovic. Toda la Liga Española y la NBA en Estrellas del Básquet, la revista semanal de baloncesto. Y en cada número gratis, un póster gigante. Es una publicación de Grupo 16. Els divendres fan 3 estrelles del tricicle. Per TV3, esclar.